Benvingudes i benvinguts a un nou videotutorial del blog Materials Valencià. Avui anem a estudiar la substitució pronominal del complement indirecte. Recordem que el complement indirecte és aquell complement que expressa a qui va adreçada l'acció del verb, i la substitució pronominal és molt més fàcil que la del complement directe, perquè només hem de tindre en compte dos aspectes: si el complement indirecte és singular o si el complement indirecte és plural. Si és singular li correspon el pronom li, i si és plural li correspon el pronom els. Recordem que el pronom lis per al plural és totalment incorrecte, no és correcte de cap de les maneres. Anem a veure aquestes dues frases i anem a veure la substitució com quedaria. El primer que hauríem de fer és detectar correctament el complement indirecte. En la primera oració seria al teu germà. El segon pas seria veure si aquest complement indirecte és singular o és plural. Veiem que és singular, per tant li correspon el pronom li, i el que fem és escriure el pronom davant del verb. I quedaria de la següent forma: li has d'ensenyar fotografia. Ja tenim feta la substitució. Li correspondria al pronom que substitueix el complement indirecte singular. Li has d'ensenyar fotografia. Escrivim davant del verb i tot correcte. El plural també és molt fàcil i quedaria de la següent forma. Primer que hem de fer, detectar quin és el complement indirecte, a les amigues, a qui va adreçada l'acció del verb, comprar, a les persones que va adreçada l'acció del verb, i el segon pas seria veure si aquest complement indirecte és singular o plural. Veiem que és plural, per tant el pronom que li correspon és els, i el que fem és escriure el pronom davant del verb. Els compra llibres. Ja tenim feta també la substitució. Els és el pronom que substitueix el complement indirecte plural. Els compra llibres, molt fàcil. Recordem que tant li com els corresponen tant per a masculí com per a femení. És a dir, així no distingim si el complement indirecte és masculí o és femení. Només hem de veure si és singular o plural. Ja està feta la substitució, les dues substitucions, tant per a singular com per a plural, i jo crec que és molt més fàcil que el directe, veritat. Bé, fins ací el videotutorial d'avui. Ens veiem al blog materialsvalencià.com. Pots fer una ullada a tots els recursos que estan a la teva disposició, i ja saps que pots contactar amb mi a través de les diferents plataformes socials, a través del canal de YouTube o a través del Twitter, del Facebook, o a través també del mail materialsvalencià@gmail.com. Doncs fins al següent videotutorial i adeu!